cinturón, cada tío a bailar el cinturón. Y si no buscará la ruta de abandono, cada tío a bailar el cinturón. Hay saladas, son saladas, cada turrón, que son los turrón. Yo canto palumba, palma. Si són així. Un super aplaudiment pels que heu cantat. Ara sí que cantem. I ara em miren amb cara de buah, això està xupat. Això ho fa qualsevol. Ah, sí? Us penseu que us ho sabeu totes? Sí. Ja veuràs. Dani, secret. No mireu, no escolteu, no escolteu. Feu-vos els ulls, també. Que ara hi ha banda llestos i de llestes, hi ha banda que s'ho saben tot. Que és una superdifícil, mega complicada, nivell experto avanzado. Jo l'he sentida! Tu estàveu escoltant? Sí! Estàveu escoltant? Sí! Ara veureu. Dani, prepara't. Ui, quan es pentina ja anem malament. Ui, quan es pentina, Dani. Prepareu-vos, eh? Prepareu-vos.